A tercera estem treballant la propietat commutativa de la multiplicació i aquí tenim 10 vegades el 2 i aquí 2 vegades el 10. I si ho juntem donen el mateix resultat. I aquí donen aquí tenim 5 vegades el 4 i aquí 4 vegades el 5 i si ho ajuntem fan el mateix resultat i aquí passa el mateix. Jo he buscat maneres de fer el 8 i aquí hi ha 4 cops el 2 i aquí 2 cops el 4. I si aquest el girem és aquest. Per això, si això ho fiquem aquí, és el mateix, i aquí igual. Si jo tinc aquí un cop el 8 i aquí 8 cops, 8 vegades l'1, si fico això aquí, surt el mateix. Hem buscat maneres de fer el 14 i després, si ho posem a sobre,